El detingut ha arribat als jutjats d'Inca a les 9 del matí. Ho ha fet procedent de la comandància de la Guàrdia Civil a Palma. El varen detenir el dimarts quan el varen sorprendre durant un robatori a Santa Maria. Va passar a disposició judicial als jutjats de l'Avinguda d'Alemanya i el deixaren en llibertat en càrrecs. Però en sortir dels jutjats, la Guàrdia Civil el va tornar a detenir perquè el cercaven per altres robatoris a Sa Pobla i per una presumpta agressió a un guàrdia civil de paisà que quan tractava de fugir després de veure com els investigadors detenien el que presumptament va ser el seu còmplice en el robatori de Sa Pobla. L'acusat només ha volgut respondre a les preguntes del seu advocat Miquel Àngel Ordines. Ha negat la seva vinculació amb els robatoris de Sa Pobla i ha assegurat que és consumidor habitual de diverses substàncies estupefaents. Respecte a l'agressió al guàrdia civil, no se li ha formulat cap qüestió. Tot i així, la jutgessa ha vist com a suficient les declaracions fetes pels testimonis i ha decretat el seu ingrés a la presó. Durant la seva estada a les dependències judicials també se li ha pres una mostra de saliva per extreure'n l'ADN. La mostra serà analitzada i podria confirmar la seva vinculació amb la desaparició d'un veïnat de Sa Pobla, Mustafa Al-Karshawi, el mes d'agost passat, i de la qual ell és el màxim sospitós. De fet, els investigadors rastretjaren una finca seva aquest mes de gener per cercar-hi proves d'un possible crim. No el trobaren i la desaparició continua sense resoldre's.